Carretera i tron per Extremadura. A Càceres, conjunt històric monumental. Una ciutat romana, un viatge al passat des d'un present cuidat i explicat amb orgull. Comencem ruta guiada a la plaça Major. Diuen que és el lloc ideal per captar com és la capital en majúscula. És cert. Abans de començar, el dron ens mostra també des de l'aire que, tal com diuen, és una de les ciutats més boniques d'Extremadura i una de les ciutats medievals més ben conservades d'Europa, en un entorn càlid de planes, serres i camps fins a l'infinit. Anem aterrant i comencem la ruta admirant l'ermita de la Pau i la torre de Bujaco, un emblema de la ciutat, edifici àrab del segle XII, part important de la muralla. Entrem per la porta principal, l'Arc de l'Estrella, i seguim els carrers empedrats, admirant l'entorn que impacta. Aprofitem per entrar a la torre de Bujaco i gaudir del centre d'interpretació. Ens explica la ciutat els orígens. Uns orígens que es van trobant allà mateix, atents a tot passejant per la muralla. Miris on miris, l'arquitectura, la maqueta, les construccions medievals, les façanes, els miradors, les cases, la muralla, tot t'explica la història que encara és viva. Un patrimoni històric molt ben conservat de pel·lícula, i no és una frase. En aquesta ciutat monumental s'han filmat una colla de sèries i pel·lícules d'època. És lògic. Visita obligada a les excavacions recents al Palau del Mayoralgo, que recuperen i demostren el passat romà de Càceres. Un passat del tot present a la plaça de Santa Maria. Aquí hi havia el foro romà. Al 13 era el centre polític i religiós. Hi ha el Palau Episcopal, el Palau d'Hernando de Obando i la concatedral de Santa Maria. És una barreja d'estils del 15 i del 16, gòtic i renaixentista. És una obra mestra de l'arquitectura. Sant Pere d'Alcàntara, a una banda, té els peus nus. Tocar-los diuen que porta sort. La torre és altíssima i mostra una fantàstica panoràmica de la ciutat i l'entorn proper i llunyà. Aterrem i entrem a la concatedral. El retaule major és espectacular, una de les joies del Renaixement. Les arcades de les naus són precioses, igual que la tribuna del cor i l'orgue d'estil barroc són del XVI. Es fan mirar, com el Crist negre del XIV venerat amb gran devoció. Tornem a la nau i ens condueix a la sagristia. El Museu Catedralici guarda tresors preciosos. Les capelles de les Verges són molt boniques, espais referents de devoció i oració. Sortim i admirem el Palau de Carvajal i la seva impressionant torre, edifici emblemàtic del XIV i del XV. La torre és d'origen àrab. Ara hi ha l'Oficina d'Informació i Turisme. Es diu també de la Figuera perquè n'hi creix una entre les pedres. L'interior guarda joies, com aquests frescos, plens d'escenes que diuen, lloen el cognom Carvajal, els propietaris. El jardí és també preciós, molt cuidat. Lloc de visita i foto obligada. Continuem. El Palau de la Diputació Provincial, antic convent del segle XV. Al fons, l'església de Sant Francesc Xavier. La casa de Diego Ortiz de Ulloa, el escenari de pel·lícules importants. Passem al famós Palau de les Golfines, de Baix, el lloc de residència dels reis catòlics quan venien a Càceres. Una casa fortalesa impactant dels segles XV i XVII. Arribem a la plaça de Sant Jordi. L'església de Sant Francesc Xavier impressiona, construïda el 18 per la Companyia de Jesús. Al mig, la imatge del sant escortat per dos senzilles i altes torres blanques piramidals. Tot dibuixa una façana especial. Continuem pels carrers de postal que ens van guiant al barri jueu, part important de la història de la ciutat.
forma part de la xarxa de Cal Jueus Camins de Sefara, un barri que transmet calma, ple d'història, signes i monuments sefardís. Continuem recorrent carrers i places emblemàtiques com la de Sant Mateu. A prop el convent de Sant Pau, la façana és gòtica del XV, i a la vora impacta la torre del Palau de les Cigonyes, també del XV. El dron ens mostra lo altíssima que és, la imaginem plena de nius, i ens va assenyalant la ubicació cap a l'impressionant Palau de les Veletes i la Casa dels Cavalls. Ara també és el Museu de Càceres. Abans era una alcassaba àrab. Tornem a la plaça a buscar l'església de Sant Mateu, construïda al XVI. Diuen que al solar d'una antiga mesquita es va construir aquesta fantàstica església. És molt bonica. Des de dalt domina la ciutat i l'horitzó, la història i la modernitat. Tot és un en aquesta ciutat. Es fa mirar i admirar. Anem aterrant. I caminant sense presses, anem refent el camí a través dels harmoniosos i cuidats carrers empedrats. Tornem de plaça en plaça, caminant meravellats entre segles d'història que ens van acompanyant. Carrers, cases senyorials, palaus, esglésies, torres. I al mig de tot, la muralla. Càceres realment fa que inspiris profundament la història. Un gran patrimoni de la humanitat. Impressionant.